informàtica, que vostè, en ple segle XXI, m'estigui defensant un sistema que està completament desfasat, completament, home, escolti'm, faci el favor de posar-se una mica al dia i d'actualitzar-se, perquè vostè no pot defensar un sistema que era... Jo no ho entenc, perquè vostè defensa un sistema que ha caigut perquè finalment no ha funcionat. És que no ho entenc. No, yo defiendo lo que me da la gana. Oiga, no, usted, claro, yo defiendo lo que me da la gana. Sí, y usted viene a hablar... Mire, no. Vale. Que usted está equivocat. No, el que está equivocado es usted. Bueno, aquí hay dos opiniones. Sí, claro, pero no, no veo usted la está realidad, señor. No veo la realidad que va a caure la República. No, se cayó la República Democrática Alemana. Que se parará la merda todos los comunistas. Pues soy comunista, ¿qué le pasa a usted? Villarroya, si usted viene a hablar. Pero si me está insultando, yo no tengo por qué aguantar insultos. Yo no tengo por qué aguantar insultos. A ver, tranquilicem-nos, sisplau. Albert, atenció, vostè ha donat la seva opinió. També li agradaria que respetés les opinions que té el senyor Villarroya. Podrà estar d'acord o no podrà estar d'acord. Home, sí, però per això truco, evidentment truco per dir-li que l'home s'ha equivocat completament i tinc tot el dret al món de dir-ho, no? I tant, té tot el dret... Però no insultar-me. El que passa és que a vegades hi ha coses que cauen pel seu propi pes. No, com vostè. Vostè ha donat la seva... Cauen pel seu propi pes. Per què els alemanys de la República Democràtica van fugir tots com podien per Txecoslovàquia, pujant per les ambaixades, per els murs? Albert... Albert, un moment, deixi'm que li faci una pregunta. Els mateixos soviètics van fer caure la República Democràtica. La van fer caure perquè allò ja no funcionava. Allò era, i va caure després tot el que més. Ja sabem la història. Albert, ja, gràcies.